Namasté, amigues i amics de les monedes de poc valor adquisitiu. Benvingudes i benvinguts a la sessió d'avui. Com sempre, com és habitual, començarem agafant aire pel nos i expulsant-ho per la boca, molt lentament. Avui us proposo un exercici de meditació, una pràctica d'abstracció. M'agradaria que penséssiu en la pel·lícula més estranya que heu vist, aquell film que us ha generat més preguntes que respostes, aquell que us ha fet ballar la neurona tímida, que s'ha fet replantejar el concepte mateix de cinema. Molt bé, no ens oblidem de la meditació, sisplau. Teniu la pel·lícula? El que farem ara és molt tranquil·lament. Agafarem la pel·lícula que us heu imaginat i li afegirem 50 grams de cocaïna i 20 de marihuana i bolets, molts bolets, i MDA, mentos amb Coca-Cola i sucre refinat i cafeïna amb Monster de marca falsa i una mica de xiu amb pols també haixix. Salut! Perquè avui parlarem de la més singular, pintoresca, estrambòtica, inusual, fascinant, indescriptible, sorprenent i original pel·lícula de la història. Avui toca fer 5 cèntims de... But all great films, without exception, contain an important element of no reason. And you know why? Because life itself is filled with no reason. Benvingudes i benvinguts a les circulars aventures d'un pneumàtic. Sí, heu escoltat bé, un pneumàtic. Però, Adri, amb això el director vol de transmetre el retorn a la introspecció. Calla! No hi ha metàfora. És un maleït pneumàtic que fa coses de pneumàtic maleït. Roda com un pneumàtic, cau com un pneumàtic, beu aigua com un pneumàtic, mira la tele com un pneumàtic i fa d'ornitòleg com només un pneumàtic sap fer. Tot i que això ho deixarem per més endavant, perquè abans us haig d'explicar que aquesta pel·lícula consta de 2 parts. La primera és la història del pneumàtic que fa coses de pneumàtic i la segona és la història d'un grup de persones veient la història del pneumàtic, és a dir, fent de públic dins del mateix film. És un recurs cinematogràfic estrany? Sí, ho és. És el més estrany que té la pel·lícula? Creu-me que no, perquè la sessió d'ornitologia que abans us mencionava acaba així. Sí, amigues i amics, la roda té uns poders psíquics mentals, kinètics, fonètics i pneumàtics de la gran flauta. Però sobretot té un nou objectiu. Així, utilitzant les seves habilitats, atura el vehicle d'una pobra noia. S'apropa lentament i... Mala idea, gringo, que per anar de despistat t'has ben sentenciat, perquè aquest pneumàtic té molt mala coma i es posa a seguir la furgoneta fins a topar amb l'home. La puta? I en aquest punt és quan us pregunteu per què merdes he escollit aquesta pel·lícula. Doncs bé, No reason. la qüestió és que després d'un dia dur, el pneumàtic decideix parar a descansar a un motel. Així es posa a veure la tele tranquil·lament, es banya a la piscina encara més tranquil·lament i espia la noia que conduïa el cotxe d'abans encara molt més tranquil·lament. I és que, com acostuma a passar en els motels, la roda no estarà pas sola, perquè a més de la noia també està aquest noi amb el seu pare, que, spoiler, no acabarà bé. Una persona de la neteja del motel, que, spoiler, no acabarà bé. I aquest senyor amb corbata, que, spoiler... A la caixa! Però abans de continuar amb el relat, us haig d'explicar que aquest senyor amb corbata no és un senyor amb corbata qualsevol. És l'encarregat de dinamitzar i gestionar els espectadors de la peli, és a dir, la segona narració. I com dinamitza i gestiona? Doncs enverinant-los a tots a través del menjar. A tots menys aquest home amb cadira de rodes, que com va amb cadira de rodes sembla que no necessita menjar. Així se les empesca per enganyar l'home corbata, que acaba menjant els aliments enverinats i ara sí, mor. Donin pel cul, vinga. Però molta subtrama metafísica, molta fumada biofísica. Millor anem a veure què està fent el nostre pneumàtic preferit.
I és que a causa de tants caps explotats, la policia s'ha presentat a la localitat amb un sol objectiu: capturar el pneumàtic. Alguna pregunta? Is it black? Amb tot explicat i clarificat, comença la persecució. Mireu quina bellesa de plans, quina composició, quina execució. Ah, com cardes, diu el xèrif, que davant el poder absolut del pneumàtic boig decideix utilitzar l'arma secreta, la noia. No la comarca, parlo de la noia de la pel·lícula, no la noia que té com a capital Igualada i... No, la noia de la pel·lícula, la que espiava el pneumàtic. Sabeu, no? La del cotxe, no la comarca, no. Així elaboren un maniquí amb explosius per atreure l'atenció de la goma malvada. I el pla funciona, o si més no funciona, fins que deixa de funcionar, perquè l'únic que aconsegueixen és perdre el temps. És aleshores quan les dues narracions s'uneixen i l'últim espectador en vida reclama el xèrif, queixant-se del poc sentit de les seves accions i de la falta de dinamisme. Vols dinamisme? Doncs té dinamisme. I el pneumàtic mor. Però... What? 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 Efectivament, com tothom esperava i com mana la lògica, el pneumàtic s'acaba reencarnant en un tricicle per governar-los a tots, i fent via per la carretera comença a reclutar un exèrcit de gomes. Amb quin objectiu? No ho sabrem mai, perquè la pel·lícula acaba aquí. Per què la roda està viva? Per què ara és un tricicle? Per què sé de l'existència d'aquest film? Són preguntes que només tenen una resposta. No fucking reason. I amb aquesta poca quantitat de motius, jo marxo. Si voleu més vídeos de pel·lícules produïdes sota els efectes de substàncies de dubtosa procedència, feu-m'ho saber als comentaris. I si voleu més vídeos de pel·lícules que no s'han produït sota els efectes de substàncies de dubtosa procedència, però serien millor si ho haguessin fet, feu-m'ho saber també. I ja que esteu per allà fent coses, també podeu fer m'agrada i us podeu subscriure al canal si encara no esteu subscrits. Ja sabeu que s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat! Ciao, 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 ciao!